D'entrada perquè disminueix la càrrega hormonal. Si disminuïm certes hormones en el cos del mascle o de la femella, aconseguim que els gossos tinguin reaccions més tranquil·letes, no tan primàries, és a dir, no tan impulsives. Gossos que són més reactius, que tenen més problemes de baralles, pot ajudar, després d'uns mesos, no és immediat, a que el gos es torni una miqueta més juganer, una miqueta més que les seves habilitats socials, és a dir, la manera de relacionar-se millori. Evitem fugides de mascles. Si un mascle detecta una femella en cel a prop seu, poden ser 500 metres o 1 quilòmetre. Provoquem un estrès molt important al gos. El seu cos li diu que ha de fer una cosa, que ha de fugir i no li deixem fer, perquè som responsables i no volem que hi hagi embarassos indesitjats de gosses. Amb la gosseta en cel no podem anar al parc, no podem deixar la gosseta suelta. Per lo mateix, podia provocar que la gosseta es quedés embarassada, provocar baralles entre mascles, i de fet entre que li ve al cel i li marxa és ben bé un mes, amb la qual cosa canviem la rutina de la gosseta un mes sencer, de tenir-la molt més controlada, potser sortir hores que no hi hagin gossos, treure-la menys, i això a la gosseta li pot provocar un problema important. Tu continues tenint el mateix gos, amb el seu caràcter, amb el seu comportament, en les seves històries, però en tot cas, si canvia una miqueta, és a millor.